El Museu de Sant Boi us vol presentar aquestes peces, el pòndus i la fusaiola, que són dos objectes íntimament relacionats amb la indústria tèxtil, que està estretament lligada amb la història de la dona ja des de la prehistòria. El pòndus és el pes de teler que manté tots els fils tensos perquè l'ordit estigui ben fet, perquè la dona pugui teixir. I la fusaiola és per filar el fil. Aquests objectes que veiem es troben en contextos de la cultura ibèrica i de la cultura romana, tant en ambients domèstics com en els funeraris. Són objectes que acompanyen a les dones en la vida i en la mort. Són testimonis d'haver tingut una vida productiva i virtuosa. D'altra banda, la cultura romana és molt supersticiosa. Filar bé era molt important. Una equivocació en el fil era un mal presagi. Un fil trencat podria significar la fi d'una vida, per tant, s'havia d'anar amb molta cura.